Després de 16 mesos de feina i algunes controvèrsies, la tuneladora Barcino ha arribat aquest dimarts a l'estació de Sants, completant així el túnel de 5 quilòmetres que uneix Sants amb la futura estació intermodal de la Sagrera. Aquest túnel connectarà Catalunya amb França el 2012, però també servirà per millorar el servei de Rodalies, ja que assumirà una part dels trens de mitjana i llarga distància. Un cop inaugurat el darrer tram, el ministre de Fomento, José Blanco, ha assegurat que aquest túnel representa l'aposta definitiva pel corredor mediterrani. El corredor también es la apuesta que mejor simboliza la transición de la España radial a la España en red. Nos va a permitir superar la vieja idea para la que todo tenía que pasar por Madrid. L'alcalde Xavier Trias s'ha mostrat també satisfet pel fi de les perforacions i ha remarcat que la polèmica entorn al traçat del túnel de l'alta velocitat pel centre de la ciutat és cosa ja del passat. En 16 mesos hem travessat la ciutat de Barcelona i a més ho hem fet sense incidències, sense problemes, amb molt esforç de molta gent i demostrant una aplicació de tècnica, d'innovació. Arribem a Europa, tindrem ample de via europeu, tenim una situació nova, hi ha línies d'acord per treure la mercaderia des del port de Barcelona i això per mi també és molt important. L'execució del túnel Sants-La Sagrera pot permetre que el corredor mediterrani s'inclogui dins de la xarxa transeuropea la propera tardor.